Verdures i hortalisses. Vocabulari: verdures i hortalisses. Albergínia, una albergínia, l'albergínia. Api, un api, l'api. Ceba, una ceba, la ceba. Cebes tendres, una ceba tendra, la ceba tendra. Bròquil, el bròquil, un bròquil. Espàrrecs, un espàrrec, l'espàrrec. Pebrot, un pebrot, el pebrot. Enciam, un enciam, l'enciam. Coliflor, la coliflor, una coliflor. Pastanaga, una pastanaga, la pastanaga. Espinacs, uns espinacs, els espinacs. Carxofa, una carxofa, la carxofa. Carbassa, una carbassa, la carbassa. Col, una col, la col. Carbassó, un carbassó, el carbassó. Tomàquet, un tomàquet, el tomàquet. All, una dent, un all, una cabeça d'alls. Els alls, uns alls. Alls tendres, els alls tendres, uns alls tendres. Mongeta, la mongeta, una mongeta.在一些地方，在加泰罗尼亚的地方，有时候叫fasols. Patata, una patata, la patata. Nap, uns naps, un nap, el nap. Porro, un porro, el porro. Raba, el raba, un raba. Pioixó, en raba. M'importa un raba. O putzaihu. Bledes, les bledes, unes bledes. Cogombra. Un cogombre, el cogombre. Xirivia, la xirivia, una xirivia. Pèsols, els pèsol, el pèsol, un pèsol. Moniato, el moniato, un moniato. Endívia, l'endívia, una endívia. Calçot, un calçot, els calçots. El calçot, els calçots. Escarola, una escarola, l'escarola. Remolatxa, una remolatxa, la remolatxa.